Bueno, bona vesprada, moltes gràcies. Volia agrair la invitació a l'Escola Europea, a Eduard Rodés. El tema del qual vinc a parlar avui val, té molt a veure en el caràcter propi de l'Escola Europea, perquè des d'ací no, es remarca que es proposen programes d'educació que no es centren només en la transmissió de coneixements tècnics, sinó que estem parlant d'un altre tipus d'educació, no? Que inclou una educació ètica, un component ètic que ajudi a prendre bones decisions. I això molta gent es preguntarà, no, abans deia Eduard, és una somiadora, però és que jo crec que, també parlem de la raó, és que jo crec que tinc raó. Crec que sí que és possible educar aquestes coses i a més estan avui en dia els avanços neurocientífics donant-nos la raó. Per tant, la proposta que jo vinc a presentar és la neuroeducació en virtuts cordials. Bé, com a introducció, caldria dir que l'educació, tot el món ho sap, és una ferramenta de canvi. Val? Vaig a eixir, espera. Val, jo ara mal. Al llarg dels últims anys, en les lleis educatives, jo soc professora de tantes coses d'educació secundària, treballo a institut, i al llarg de les lleis educatives es parlen molt de l'educació transversal en valors. I ara els hi comentava Eduard, dic, és que tants anys que portem parlant de l'educació en valors, jo veia que els resultats no estan, no es veuen, no? Està clar que necessita més educació en valors, però crec que és insuficient, necessitem d'alguna cosa més perquè no estem veient els resultats de manera patent. Els valors són fruit de la nostra autonomia, és a dir, l'ésser humà és qui ha reconegut aquests valors com una cosa que cal protegir i que cal defensar. Quin és el problema? Jo trobava, quan vaig començar a fer la tesi doctoral, que hi havia una incoherència moral, que també estava dient ara el meu company. És a dir, hi ha una contradicció entre la moral pensada i entre la moral viscuda. Diguem que defenem uns valors, però resulta que vivim d'acord amb altres. Per què aquesta contradicció, si aquests valors som nosaltres mateixos i mateixes qui ens els hem donat, qui ens hem reconegut? La situació actual, crec que és evident, tot el món estarà d'acord, que hi ha una crisi de valors. Però són víctimes, també són botxins, no? En la crisi l'han fet a nosaltres i l'estem patint nosaltres. Per tant, precisem d'un altre tipus d'educació que vagi un passet més enllà del que seria una educació en valors. D'ahir la meva proposta, que és l'educació en virtuts. Ara explicarem després què és. Es tracta de reconciliar el que diem amb el que fem. I ahir s'inclou el paradigma de la neuroeducació, una nova disciplina a partir dels avanços neurocientífics. Per una banda, a una, l'educació en virtuts, ens plantejarem què són les virtuts i si es poden ensenyar. Per altra banda, la neuroeducació, on veurem què és la neuroeducació, quins són els fonaments neurocientífics que recolzen l'educació en virtuts i les aplicacions neurocientífiques. Això des de les tres tasques de l'ètica, que són l'autocomprensió, la fonamentació i l'aplicació. Recorde que jo soc filòsofa, per tant, de l'ètica. Què seria l'autocomprensió? On estic? Comprendre on estic? La fonamentació? Estic ací, però on vull estar? On crec que he d'estar? El camí a agafar és altre. L'aplicació? Bé, ja sé quin camí hem d'agafar, com puc fer per agafar aquest camí? Comencem per la tasca de l'autocomprensió. Per què ens hem de plantejar? Per què és necessària l'educació? En què hem d'educar? I per què hem d'educar en això? Aquestes preguntes les hem de plantejar des de l'ètica de les professions i me centraré en l'ètica de la professió docent. Però què són les professions? Una professió és una activitat que presta un servei específic a la societat d'una forma institucionalitzada. És un servei social. Tal? És el que dona legitimitat a que existís aquesta professió. Necessita de vocació. Necessita també les professions clàssiques. Podem pensar, per exemple, la professió mèdica, no? Un jurament solemne, se'ns ocorreix el jurament hipocràtic que fan els metges quan passen a formar part de la professió. I hi ha un compromís amb el que anomenem per part de l'ètica dels temps interns, que són aquells que donen sentit a que existís aquesta professió. Per exemple, la professió mèdica... Vaig a col·locar-me així.
La profesión médica es ver cintas que sería, pues curen les malalties, tant també de, pues, de previsión, ¿no? De que de protegir frente a les malalties, quan una malaltia ja no te cura, paliar el dolor, etc. Després estan els béns externs de les professions. En el cas de la professió mèdica podria ser, per exemple, tindre un bon sou o prestigi social. Què passa? Si jo sóc metge i no estic fent la meva professió, a partir de buscar els béns interns, tinc una mala praxi de la meva professió. Si un metge el que vol és guanyar diners, probablement la seva pràctica estigui corrupta. Per tant, les professions... Les professions han d'estar guiades per la búsqueda d'aquests béns interns. La ètica de les professions. Què ens diu? En cada professió s'ha de buscar l'excel·lència. I què és ser excel·lent en la professió? Pues és ser tècnicament capaços però moralment íntegres. No és el mateix ser competent que ser excel·lent. Necessitem aquest plus de moral, de moralitat, d'integritat. A més, l'ètica de les professions ens diu que quan triem una professió ho hem de fer per els béns interns d'aquesta professió. No puc dedicar-me a la docència perquè pense que els professors tenen moltes vacances. No funciona així. Ha d'estar, a més, la professió que triem al nostre abast, és a dir, que vagi en el nostre caràcter, que tinguem actituds que ens afavorisquen per a dur a terme aquesta professió. I a més, hem de triar una professió que ens provoque il·lusió per viure, que ens genere passió, que no ens sàpiga mal dedicar-li temps a aquesta professió perquè siga una cosa que realment pensem que val la pena. Recorda aquesta pel·lícula, no? Que és un exemple clar d'aquesta passió, estima el que facis. Bé, els béns interns de la professió docent. Per una part, el correcte aprenentatge de l'alumnat, fomentar el seu desenvolupament com una persona crítica, solidària, justa, possibilitat que puguem dur endavant una vida felicitant i contribuir a una societat millor, més justa, on totes les persones puguen viure en pau portant endavant el seu propi pla de vida autoescollit. Faig un incís xicotet que significa una vida felicitant. És aquella vida en la que tu tens les condicions que necessites per a ser feliç, com un treball digne, una vivenda, tens coberta la cura de la teua salut, tens estima de les persones que te rodegen. És a dir, totes les condicions per a ser feliç, però la felicitat no te la pot garantir ningú. A lo millor una persona té totes les condicions, la persona que estima no li correspon o tens un divorci i eres infeliç. Però almenys sí que tens aquestes condicions per a poder ser feliç i ahí l'educació sí que té molt a dir. Per tant, en què defense jo que hem d'educar? En les virtuts que anomene cordials, perquè tenen l'arrel filosòfic en l'ètica de la raó cordial d'Adela Cortina, d'ahí el cognom de les virtuts de cordials. Per què en virtuts? Bé, hem de distingir el que són valors i virtuts. Els valors, seguint de la cortina que estan anomenant, són allò que ens permet fer un món habitable, un món en el que vulguem viure, que puguem viure com a persones. Valga la redundància, els valors són valuosos en si mateixos. Són qualitats reals que nosaltres podem reconèixer, no que ens les inventem, i són qualitats reals que podem aplicar a les accions, a les societats, a les persones i a les coses. Per exemple, el valor de la bellesa. Jo puc veure una escultura bella i puc veure una persona que és bella. Això no significa que ni l'escultura ni la persona siguin la bellesa, sinó que posseixen aquest valor de la bellesa i jo sóc capaç de reconèixer aquest valor. N'hi ha molts tipus de valors, però els que ara ens quedem són, així que ens interessen, els valors morals, que són aquells que guien la nostra conducta moral front a la vida. Les virtuts, per altra banda, tenen a veure amb la forja del caràcter, és a dir, les virtuts, la definició és que són bons hàbits adquirits que han conformat el meu caràcter de manera que tinc com una inclinació natural a seguir el que podríem anomenar que és la llei moral. Seria com dir la encarnació dels valors, fer que els valors passen a formar part del meu caràcter, però d'alguna manera els valors ens marcarien el camí a seguir i les virtuts serien aquelles que ens permetrien caminar aquest camí que s'ha marcat. Se trata de trobar una coherència moral i pràctica entre la moral pensada i la moral viscuda. I aquestes virtuts que presentaré, que són procedimentals i universals, tenen a veure
en uns mínims ètics universalitzables, és a dir, els mínims ètics que regulen la convivència i que fan que tothom puga procurar alcançar almenys els seus màxims de vida. És a dir, la noció de vida bona cadascú té una diferent. El que és una vida bona per a mi serà distinta a el que és la vida bona per a vosaltres. Però hem de viure en una societat que tinga una regulació ètica, política, civil, que ens permeta que cadascú pugui optar a aquests màxims de vida bona en aquests mínims que regulen la convivència. L'educació en virtuts cordials no és un contingut, no és una cosa per donar a classe, sinó que és una metodologia, una manera de donar les classes, perquè només que s'aprenen mitjançant la pràctica. Val? Han d'estar encarnades sí o sí, necessàriament per la docent o per el docent, si no, no es poden ensenyar, necessitem la exemplaritat. Són útils per a sanejar les institucions i les organitzacions a mig i a termini. Per què? Perquè no podem oblidar-nos que les institucions no tenen una lògica pròpia de funcionament. És a dir, una institució és corrupta no perquè lògicament i necessàriament hagi de ser corrupta, sinó perquè les persones que la conformen són corruptes. Per tant, si formem en aquest tipus de virtuts, a poc a poc la ciutadania anirà actuant de manera més coherent en un sentit moral. Bé, el que estava dient, no? En què se tractarà d'educar? De formar els subjectes cordials, que seran aquells que volen actuar justament, que a més estan acostumats a fer-ho i que han rebut la formació necessària per a no errar en el camí. Així, la suma de distints subjectes cordials donaria lloc a una nova ciutadania que seria aquella que no viu en la contradicció de valorar unes coses i viure d'acord a altres. Una ciutadania que realment pense que ser justos i solidaris és l'única manera de ser autènticament feliços. És el que jo he anomenat ciutadania cordial. Aquestes són les virtuts cordials en les que jo defense que d'educar no les vaig a dir totes perquè seria impossible. El que vaig a explicar, vaig a centrar-me en els valors de l'escola europea i veure com les virtuts, l'educació en virtuts, podria contribuir a encarnar aquests valors. Els valors de la fundacionals de l'Escola Europea són imaginació, diàleg, llibertat, treball, esforç, fidelitat i sabidoria. Bé, tenim així la imaginació. Com podríem fer encarnar el valor de la imaginació? Pues treballant, tenim en l'apartat 15, la creativitat. Què és la creativitat? L'hàbit de pensar creativament per tal de trobar alternatives quan totes les solucions pareixen que no són del tot desitjables. És l'hàbit de no conformar-se. Les solucions no són bones, anem a pensar altres. Com podem treballar això a l'aula? Pues, per exemple, plantejar problemes que tinguin o dilemes amb un final obert, que ens obligui a pensar possibles solucions que no estan en el panorama inicial d'aquelles que se'ns poden ocorrir. També és necessari per part del docent o del docent de verbalitzar la necessitat del pensament creatiu, dir no val això, anem a pegar-li una altra volta, anem a pensar d'una altra manera. I també l'exemplaritat, si qui és docent en l'aula pensa i actua de manera creativa, sabeu que existeixen unes neurones que són les neurones espill que fa que per imitació aprenguen també les coses. Hi ha la millor manera de que el nostre alumnat també pense i actue de manera creativa. Tenim també la virtut en la 20 de l'esperança, perquè l'esperança és l'hàbit de confiar en que un món millor és possible. Òbviament això treballa fonamentalment el valor este de la imaginació. Necessitem tindre esperança per a poder imaginar i ser món millor. Com la treballem l'esperança a l'aula? Hem de fomentar una sana autoestima en el nostre alumnat i hem de generar espais de confiança per a fer reflexions conjuntes sobre un projecte vital que tinguin els nostres alumnes, un projecte d'autorealització, i que aquesta confiança servisca per a que puguin posar damunt la taula les seues pors, inseguretats, les il·lusions, les esperances, perquè aquesta reflexió conjunta en la que nosaltres podem acompanyar també ajuda, quan parlem amb altres, a posar en ordre els nostres pensaments i es dona també com aquesta empenta, aquesta seguretat per a dir, bé, aquest és el meu projecte i jo crec que puc portar-lo a terme. Tenim també el valor del diàleg. El valor del diàleg el podem treballar educant en les virtuts de, en primer lloc, a veure, no sé si s'ha posat, no. Ara, apertura al diàleg, és a dir, l'hàbit d'entendre el diàleg com una ferramenta útil per a buscar solucions, per arribar a acords. Però això implica el que estàveu comentant abans, no? Implica voler dialogar de deberes, i això també s'educa. I això és assumir que totes les persones tenen coses valuoses, és a dir, no n'hi ha cap persona en este món que no tinga res valuós que aportar. I això és un punt de partida que ens hem de fer mirar. També educar
en la virtut d'informar els altres i donar arguments. Hem de fer l'esforç de fer-nos comprendre, explicar les coses les voltes que faci falta, però hem d'exigir també la reciprocitat. Jo vaig a fer l'esforç de que tu em comprengues, però jo vull que tu també me dones les teues raons perquè jo també te vull comprendre a tu. Educar també en l'hàbit de deixar-se convèncer per la força del millor argument. I això implica educar el voler escoltar, l'escolta activa. Si jo no vull escoltar a l'altre perquè tinc la copeta de la raó, ja no tenim res que parlar. No podem estar pensant que estem en possessió de la raó. I també podem educar en la virtut del coneixement i reconeixement dels afectats per una norma, per una decisió, però no ens oblidem que hem d'incloure els afectats reals i els potencials. En qüestions de medi ambient, per exemple, les futures generacions no estan presents en un diàleg o en un acord, però sí que han d'estar representades. I aquesta virtut implica educar el reconeixement de la dignitat de tota persona, d'ara o d'un futur. I que posen damunt de la taula, si no estan, almenys que sí que se representen els seus interessos i les seues possibles necessitats. Com fer això a l'aula? Evidentment, l'exemplaritat és necessària. Nosaltres, com a docents, hem de ser els primers que fem aquesta escolta activa, que donem veu a l'alumnat, que es fem protagonistes, que el diàleg siga una forma habitual de treballar en la classe, que no sigui una cosa puntual, sinó que siga una manera de treballar habitual en classe. Hem de treballar l'argumentació, ensenyar-los què són les fal·làcies, fer moltíssim esforç en que aprenguin què és la comunicació assertiva, com es poden dir les coses de manera assertiva, i tot això ho podem fer de manera fàcil. El valor de la llibertat. Com poder treballar-lo? Tenim, a veure, la llibertat la podem treballar des de la virtut de la participació activa i deliberativa en el número 11, val? És a dir, l'hàbit de prendre part en els processos de deliberació, que busquen acordar què és just i què no ho és. I això implica també que fer comprendre al nostre alumnat que la democràcia no és votar i prou. La democràcia necessita d'un procés previ de deliberació, perquè només quan les coses s'han pensat, s'han dialogat, s'han discutit, s'han debatit, nosaltres ens podem autoexaminar. I després d'haver fet aquest procés de deliberació és quan nosaltres ja podem prendre una decisió que estiga formada i informada. També hem d'educar en la virtut de la doce autonomia i llibertat, que és l'hàbit de respectar que cadascú visca d'acord al seu pla de vida autoescollit i d'acord a la seva pròpia cosmovisió, sempre que estiguen sota principis de justícia universal. Implica practicar el respecte cap als altres, però també cap a un mateix, que moltes voltes s'oblida també fàcilment. Com fer això? Només podem ensenyar la participació activa fent-los practicar. Només podem ensenyar la deliberació fent-los deliberar. Per tant, això ha de ser una part també de la classe. Hem de treballar també de manera crítica la falsa autonomia, és a dir, que ensenyar als nostres alumnes, a les nostres alumnes, que no és el mateix el que vull que el que em ve de gust, que normalment el que vols de manera autèntica implica sacrifici, implica renúncies, implica treball, i el que em ve de gust probablement va molt en contra del que vols. I la llibertat no és fer el que em ve de gust, sinó que la llibertat és fer, l'autonomia és fer el que vols de deberes. Els valors del treball, l'esforç conjunt, la fidelitat, que en l'escola és el compromís també amb el medi ambient, i la sabidoria, no? Un espai d'intercanvi de coneixements. Com es poden treballar a l'aula? Pues a partir de 16, ara se marca, de l'educació en el compromís amb els béns interns i els fins de l'activitat professional. Òbviament, així a mi m'encantava, no? Quan veia en la web de l'escola que parlava del Mediterrani com la nostra raó de ser. Això és un compromís que està dins de la professió, no? De que ha d'estar dins del nucli, del cor d'aquesta escola. Han de respectar aquestes coses i viure la docència des d'aquest punt de vista és algo que després és una cosa que després el nostre alumnat també farà traslladar a les seues vides. Després també educar en una interpretació, la 13, adequada dels principis segons els contextos i les situacions particulars. En filosofia se diu hermenèutica crítica, però és com fer aterrissar els principis universals en situacions que tenen un context particular, unes característiques pròpies, i per no generar injustícies això s'ha d'educar i s'ha de tindre en compte. També educar en ser conscients de la necessitat d'estudi i formació. Com fer això en l'aula? Per exemple, tenim, per desgràcia,
1.000 exemples de conseqüències nefastes per mala praxi. Això es pot portar a l'aula i dir, mireu el que passa quan les coses no s'han planejat bé, quan no s'han pensat bé, quan s'han fet d'esta manera, o quan estan seguint un vens esters com és, hem de guanyar diners i hem de fer això encara que caiga qui caiga i roda el cap que rodi. Val? Bé, això pel que faria a la part de l'autocomprensió. La fonamentació. És possible ensenyar aquestes virtuts? En base a què es pot afirmar que l'educació en virtuts cordials té sentit i pot ser exitosa? És a dir, per què puc ser una somiadora però també tinc part de raó? No? I d'ahí la meva proposta de neuroeducació en virtuts cordials. Comencem. Què és la neuroeducació? L'art d'ensenyar neurocientíficament fonamentat. L'objectiu és entendre com funciona el nostre cervell i els processos neuronals, no? Per tal de determinar com se poden dissenyar estratègies pedagògiques, metodològiques, per a poder ensenyar millor. Les principals disciplines que la componen són la neurociència, l'educació i la psicologia. El que volia dir és que avui en dia tenim una manca important les persones que ens dediquem a la docència, d'aquestes qüestions neuroeducatives. No sabem com funciona el cervell de l'ésser humà. Per tant, és com si un mecànic no sapiguera com li funciona el motor a un cotxe. Hem de tindre formació en aquestes coses perquè només a partir de saber com funciona el cervell quan aprèn podem dissenyar estratègies per a poder ensenyar millor. Aprendre és natural, és a dir, nosaltres aprenem tots els dies, vulguem o no vulguem, en qualsevol situació. Però ensenyar és una altra cosa, ensenyar és un art, anem a donar-li el pes que li correspon. A mi hi ha una frase de Jutta Fried i Sarah Blakeman que m'agrada molt, aquesta de que l'ensenyança és al cervell el que la jardineria és al paisatge. Moderem en l'educació, en l'ensenyança, no? Fem aquest paisatge en el nostre cervell. De manera que arribem a lo que volem arribar, que havíem plantejat abans, que volem en l'educació. La base neuroeducativa, neurocientífica de l'educació en virtuts cordials la sustenta en la sinaptogènesi depenent de l'experiència, el sistema d'activació reticular i el sistema de recompensa dopamina, que ara vos ho explicaré fàcil de comprendre. Abans, uns conceptes molt bàsics per a que s'entenga. La neuroplasticitat. El nostre cervell és plàstic. Això què vol dir? Que canvia en l'experiència. Depenent de l'entorn d'un xiquet o una xiqueta, quan està creixent, el seu cervell es modifica de manera que s'adapta a l'entorn. Si jo, per exemple, volguera ser taxista, el meu cervell també canviaria la seva estructura de manera que la meva relació espacial, de situar-me en l'espai, etc., i la meva coordinació pues, seria d'una altra manera. El cervell s'adapta a les necessitats. Val? En funció de les demandes del context, fa. Per tant, és una plasticitat que és depenent de l'experiència. Tenim també la neurogènesi, que és el període de producció de neurones. N'hi ha un primer període, que és el que se coneixia fins a fa relativament prop, que són més o menys els primers 3 mesos de vida. Se pensava que naixien en un número de neurones concret i que després anaven restant. Ara sabem que no, que n'hi ha una neurogènesi en la vida adulta, que continuen produint neurones. I aquestes neurones tenen lloc, almenys s'han demostrat, que en l'hipocamp i en el bulb olfatori s'estan produint aquestes neurones i s'ha demostrat la seva relació amb tasques d'aprenentatge i memorització. Per tant, estem aprenent al llarg de tota la nostra vida. La sinaptogènesi, generació de noves sinapsis neuronals. I què són les sinapsis neuronals? La connexió entre neurones. N'hi ha una primera sinaptogènesi que no és dependent de l'experiència, que passa en els primers anys de vida de forma natural i espontània, i després hi ha una altra sinaptogènesi que és la que ens toca per el tema educatiu, que és la que sí que depèn de l'experiència. És a dir, quin context anem a fer per a que es facin unes xarxes neuronals que automaticen certes actituds que nosaltres volem que s'automaticen. No? Depèn del context i ahí l'educació té molt a dir. La poda sinàptica, concepte clau. Si no utilitzes, ho perds. És l'eliminació de les sinapsis que no s'utilitzen. Si tenim aquesta imatge, el cervell, quan som petits, el que fa és que moltes xarxes neuronals n'hi ha algunes que són necessàries per al context, n'hi ha altres que no. Les que no són necessàries, com en una planta, les poda. Per a què? Per a que les que són necessàries agafen més força i creixin de manera més intensa. Okay. Primer punt de la fonamentació, sinaptogènesi depenent de l'experiència. La pràctica repetida d'una acció fa que el cervell modifiqui la seva estructura i es facin xarxes neuronals que fan que se pugui automatitzar, per dir-ho d'alguna manera, i s'acció. A major pràctica durant més temps, xarxes neuronals més ràpides i més fortes. Exemples, un pianista que pot tocar
una composició de piano complicadíssima sense estar pendent quina tecla està tocant. S'ha automatitzat en el seu cervell i acció. O quan comencem a aprendre un idioma tenim més facilitat quan més el practiquem. Bé, aquests principis també són aplicables a l'educació en virtuts. Aristòtel ja deia que només que practica la justícia pot convertir-se en un home just, en una dona justa. Per tant, per exemple, practicar la virtut d'argumentar durant un temps repetit al llarg del sistema educatiu, a què ens portaria? Aprendre aquesta argumentació com una manera habitual de fer front als conflictes, als problemes i de prendre solucions. La conclusió d'aquest primer punt de la fonamentació, volem un món més just i solidari? Bé, eduquem a persones més justes i solidàries i tindrem aquest món. És a dir, practiquem les virtuts de manera transversal en totes les etapes educatives i en totes les matèries. Per què? Perquè generarem i ser xarxes neuronals que farà que s'automatitzen aquestes virtuts. Per què també té sentit l'educació en virtuts cordials? En base en el sistema d'activació reticular. Què és això? Els filtres AR, que es diu, és una primitiva xarxa de cèl·lules, val? Que estan en el cervell inferior, que funcionen com a filtre, a través de la qual passen tots els impulsos sensorials que discrimina de manera automàtica i involuntària quines coses passen al cervell superior i quines no. És un filtre clau per a la supervivència de l'espècie humana. Encara que estan tots els mamífers, en l'espècie humana és més sensible que en la resta dels mamífers per la nostra debilitat física, no? Respecte a les altres espècies. Quan el SAR percep un perill, hi ha una selecció automàtica de la informació rellevant, el cervell inferior, que és reactiu, dona una resposta automàtica, que poden ser tres: lluitar, fugir o quedar-se bloquejat. Per tant, l'esquema és este. Hi ha una alerta perill, s'activa el SAR, atenció concentrada en el perill, i hi ha un bloqueig dels impulsos. Tota la meva atenció està concentrada en aquest perill i ja no passa res més. Portem això perill sempre a una situació de bullying en l'aula. Un xiquet, per exemple, escolta unes rialles, unes mirades, que no tenen per què veure en aquest xiquet, però si aquest xiquet és víctima de bullying, ja s'activa el filtre SAR, perquè està detectant un perill per experiències prèvies. Tot el seu, l'energia del seu cervell està concentrada en aquest perill, de manera que el contingut de la classe no passa al còrtex prefrontal. Per què? Perquè neuronalment s'ha bloquejat aquesta porta i els impulsos sensorials no van del cervell inferior al cervell superior. Per tant, el fracàs escolar en cas de bullying està pràcticament assegurat, per més voluntat que posi aquesta persona en aprendre. Podem utilitzar el filtre SAR també en un sentit positiu. Judy Willis va publicar en el 2010 una investigació que havia fet amb tècniques de neuroimatge sobre els inputs que passen al cervell superior quan no es detecta un perill. Què va descobrir? Que el SAR és especialment receptiu front a novetats, canvis associats al plaer i impulsos sensorials que desperten la nostra curiositat. Això té a veure amb el de la dopamina, que també ara explicarem. Per tant, la conclusió d'aquesta part, la pràctica de l'argumentació, l'escolta activa, el respecte, el pensament creatiu, la solidaritat, és a dir, la pràctica d'aquestes virtuts cordials fa que l'ambient de classe siga més tranquil, siga un ambient de pau, i aquest filtre SAR no s'activa, de manera que no es bloqueja l'aprenentatge. A més, és més fàcil tindre sensacions placenteres en un ambient així, de manera que l'aprenentatge també es facilita i el filtre SAR fa que pugui passar més ràpidament la informació al còrtex prefrontal. En tercer punt de la fonamentació, el sistema de recompensa dopamina. La dopamina és un neurotransmissor que porta la informació entre els axons i les dendrites de les neurones que estan connectades per les sinapsis neuronals. Els nivells de dopamina generen una sensació de plaer i baixos nivells de dopamina generen sensacions desagradables. El nucli accumbens, que és qui s'ocupa d'alliberar la dopamina, què fa? Donem una resposta incorrecta? Baix nivell de dopamina. Donem una resposta correcta? Allibera gran quantitat de dopamina i el nivell de dopamina augmenta. És l'estructura que és nucli de magatzematge prop del còrtex prefrontal. Això en el sistema d'ensenyament d'aprenentatge, clar, hi ha un problema. Un alumne, un error, resposta incorrecta, li baixa el nivell de dopamina, sensacions desagradables, dificultat l'aprenentatge i una alteració dels circuits de la memòria perquè el cervell evita repetir això que li fa mal i s'esforça per repetir això que li dona plaer. Això té a veure amb la neuroplasticitat, però clar, nosaltres, com a professors, hem de fer aquest feedback correctiu. Com li corregim de manera que això no siga negativa, sinó que siga constructiva? La meva proposta és incloure en l'aula l'ús de l'humor positiu a classe, el que s'anomena humor ètic, que no és fer rises ni contar xistes, perquè inclús això pot anar en la nostra contra si resulta humillant
per a l'alumna o per a l'alumne. El humor ètic té a veure amb amabilitat, en una sonrisa, amb escolta activa, en fer les coses fàcils, en que la persona se senta atesa, que se senta important, amb això té a veure l'humor ètic. Conclusió d'aquest tercer punt de la fonamentació. L'educació en virtuts cordials inclou ese humor ètic en l'aula i això provoca plaer i satisfacció. Facilita l'educació en virtuts cordials el feedback correctiu en un sentit constructiu. Genera vincles emocionals entre qui aprèn, allò que aprèn i qui ensenya. Hi ha una gestió positiva de les emocions. Sense emocions no hi ha aprenentatge, però les emocions mal gestionades també bloquegen l'aprenentatge. És necessari fer una bona gestió d'elles. L'exemplaritat de la docent, del docent, que ha d'encarnar les virtuts, també fa que es reforci l'aprenentatge, perquè es genera un vincle també de confiança. Val? Tots hem tingut l'experiència de que apreníem molt en una assignatura i ens encantava, però realment el que ens encantava era el professor o la professora que ens estava donant l'assignatura, i assignatures que no podíem en elles perquè tampoc suportàvem al professor o a la professora. És a dir, qui dona les classes i com les dona importa més que allò que dona. No perquè allò que dona no importi, sinó perquè allò que dona no arribarà si no ho dones bé. L'aplicació, jo passe rapidet, que entre els canvis de micro i la megafonia, estratègies neuroeducatives que es poden incloure i que són molt senzilletes. Una, portar les emocions a l'aula. Fomentar la connexió emocional amb allò que s'ha d'aprendre, el que s'anomenen ancoratges emocionals. Això, tots tindreu també experiència d'això. Quan tu expliques una cosa que és complexa, poses un exemple, contes una anècdota o alguna cosa, i això és un ancoratge emocional, perquè t'arriba a la memòria emocional. És a dir, tu després en un examen, un xiquet o una xiqueta que no ho hagi estudiat, l'exemple i l'anècdota se la sap. És a dir, se li ha quedat. Lo de més no se li ha quedat, però això sí. Gestionar de manera activa el clima social i emocional de la classe perquè sigui un clima de pau, de tranquil·litat i de confiança que faciliti l'aprenentatge. Altra estratègia, aprenentatge per visualització i imitació. Recorda lo de les neurones espill. Aprenen molt més ràpidament fent el que fan d'altres que el que ens expliquen. I això té a veure en els continguts i procediments, però també en les virtuts, en les nostres actituds. Val? Fent de les nostres actituds exemple que els demés vulguin imitar. Siguen models de referència. Altra aplicació, introduir en les aules de manera pràctica els conceptes de sentit, significat i transferència. Què vol dir això? Posar allò que aprèn l'alumne en el seu món, que tinga un sentit, que allò que estic aprenent, digui jo perquè en això estic aprenent això, si jo en la meva vida vaig a fer això i vaig a fer l'altre, que tinga un sentit i un significat, val? Contextualitzar, donar significat a l'activitat de l'estudiant. I això té molt a veure en l'èxit que me comentava Eduard, no? De nosaltres estem en un vaixell i la gent, home, clar, estàs contextualitzant l'aprenentatge, és genial, val? Perquè té molt de trellat. El mètode socràtic, basat en la pregunta, molt important, perquè ajuda a qüestionar-se. No entendre l'educació com jo sé les coses, tu no les saps i jo te les passe, sinó que jo puc fer-te les preguntes adequades i acompanyar-te en el teu procés d'autodescobriment per tal de que l'aprenentatge siga significatiu per descobriment i autònom. L'aprenentatge social. No hem d'oblidar que el cervell és, per definició, un òrgan social. Per tant, fem-lo treballar com tal. Compartir idees, debatre-les, discutir-les, fomentem activitats que facin que hi hagi aquestes interaccions socials, perquè quan nosaltres expliquem les coses és quan millor les comprenem, quan millor les aprenem. Quan tu ho expliques no ho oblides, quan ho escoltes pot ser sí. Fer ús dels processos actius a l'hora de dissenyar les classes. Hem de fer al nostre alumnat partícip, protagonista, donar-li veu, canviar les metodologies, fer coses. Això no vol dir estar contínuament fent coses estranyes. La classe magistral està bé, en un moment donat aprofitem els minuts de concentració, d'atenció natural que té el nostre cervell per a això, però després canviem, fem metodologies diverses. Explicar a l'alumnat, això és una tonteria però funciona de meravella, a mi en les classes me funciona molt bé, explicar a l'alumnat com funciona el seu cervell automàticament millora el seu rendiment acadèmic, perquè tots tenim una etiqueta de jo soc tonta, jo soc listo, a mi se me dona bé això, i explicar, mira, és que el teu cervell funciona així, i si tu fas això milloraràs, i pots fer això, pots fer lo altre. Només fer això ajuda a llevar-se les etiquetes. Les conclusions, se acaben. Precisem d'un tipus d'educació que vagi més enllà de la mera instrucció tècnica, de manera que afavorim la resolució de conflictes, la presa de decisions justes, la cura del medi ambient, la cooperació per fer front a nous reptes i problemes i la força d'un caràcter solidari que comprenga que cooperant vivim en un món millor que competint, perquè això és així.
L'educació en virtuts cordials és una ferramenta útil de canvi social perquè fa que aquests valors que nosaltres diguem que són importants passen a formar part del nostre caràcter. Per tant, això sí que canvia la realitat. Aquestes virtuts han d'estar encarnades en un sentit autèntic per la docent, per el docent, amb compromís, vocació i una formació adequada, inclosa la neuroeducativa. L'educació en virtuts cordials sí és possible, ja que compta amb una base sòlida neurocientífica, ja que la pràctica repetida de les virtuts genera, com havíem dit abans, aquestes xarxes neuronals que fa que s'automatitzen. Per tant, siguem moralment coherents, reconciliem la nostra moral pensada en la nostra moral viscuda i fem ja d'una volta el que diem que volem fer. I amb això, moltes gràcies.